Barcelona Salut als barris és una estratègia comunitària per a la promoció de la salut i l'equitat. L'any 2013, l'Agència de Salut Pública de Barcelona, juntament amb el districte de Sant Martí i els serveis sanitaris, van posar-la en marxa al barri del Besòs i al Maresme. El primer que vam fer va ser posar-nos en contacte amb el pla comunitari, que ja portava una trajectòria molt intensa de treball comunitari dintre del barri. I vam iniciar el diagnòstic participatiu per conèixer les necessitats en salut dintre del barri i d'aquesta manera iniciar les intervencions. Aquest treball s'ha pogut articular gràcies a la col·laboració d'una multiplicitat d'agents del territori. Han intervingut els serveis socials, l'ambulatori, les escoles, moltes entitats veïnals del barri i creiem que ha anat a reforçar el treball en xarxa i el treball comunitari en el territori amb una bona conjunció entre pla comunitari i salut als barris. En els 4 anys de treball al barri, les taules de salut comunitària han posat en marxa diverses intervencions. Intervencions en joves. Dos dels temes prioritaris a treballar al barri eren el consum de substàncies tòxiques i la falta d'expectatives de futur dels joves. Per prevenir-los, el programa Impuls Jove, que compta amb el finançament del Pla de Barris, ofereix oci saludable, formació en monitoratge esportiu, de menjador i de lleure, primeres experiències laborals i la possibilitat de dinamitzar activitats pels adolescents del barri. En aquestes 3 edicions hi han participat 607 nois i noies d'entre 14 i 21 anys, dels quals se n'han format 97. Yo he hecho el curso de monitora de comedor y después, durante un año, hemos hecho actividades en la calle para los jóvenes, para que en vez de que estén en la calle haciendo cualquier tontería, pues que se vengan y formen parte del proyecto. Y después de este año he empezado a hacer el curso de monitor de Lleura, que gracias a Impuls Jove lo pude hacer y gracias a que lo he hecho he encontrado trabajo, que es algo que me fascina hacer, trabajar con los niños. Hi havia gent de Pakistan, hi havia gent de Llatinoamèrica, del Marroc, i sí que, la veritat és que, no sé, em va enriquir molt ja personalment. Jo crec que em va aportar molt el fet d'estar amb gent d'unes altres cultures i aprendre molt de la seva manera de fer i de viure. Intervencions en joves immigrades. El programa MAISA pretén prevenir l'exclusió social i promoure el benestar emocional i l'apoderament de les adolescents pakistaneses nouvingudes al barri. Es basa en un programa del Pla Comunitari i compta amb el finançament del Pla de Barris. Un grup de noies es reuneix cada setmana per jugar a criquet o a futbol i participar en activitats grupals. L'esport en facilita la cohesió, la implicació en l'equip, el respecte i la igualtat, mentre que les dinàmiques grupals fomenten l'autoestima, la comunicació, la cooperació, la resolució de conflictes i la reflexió sobre aspectes de gènere. L'any 2018, el projecte va canviar de nom, passant-se a dir Les Dúnia. Entre les 2 edicions hi han participat 28 noies de 12 a 21 anys, procedents del Pakistan i de Llatinoamèrica majoritàriament. L'avaluació mostra molta satisfacció de les participants i millores en la inclusió, la participació i l'arrelament. La meva experiència a través de MAISA i Dúnia m'ha permès superar la meva vergonya. Ara puc parlar en públic fàcilment i tinc amigues, però sobretot MAISA i Dúnia per mi és un lloc on puc compartir els meus problemes, els que no puc compartir amb la meva família. Per mi, el críquet és un exemple d'apoderament. A través del críquet volíem donar una imatge a unes altres noies perquè surtin de casa a fer altres coses com l'esport. Intervencions en persones grans. L'Escola de Salut de la Gent Gran ofereix cada setmana sessions i activitats a les persones majors de 60 anys per promoure la seva salut mental i les relacions socials. L'objectiu que tenim és que arribi informació i formació sobre benestar i salut a les persones grans del barri i sobretot mirar també que pugui arribar a persones que puguin estar vivint un aïllament fruit de la seva situació personal. Des del 2015 hi han participat 113 persones, majoritàriament dones amb una edat mitjana de 76 anys, i els resultats són molt satisfactoris. Aprens molt. Jo almenys hi he après molt. Hi ha ocasions que diu, mira, això és el que ens van explicar a l'escola de salut, i ho pots posar en pràctica.
I després hi ha un altre vessant que potser a lo millor podria passar desapercebuda, però és molt important. És el conèixer moltíssima gent del barri que a lo millor vivia a la teva escala o vivia al teu carrer i no havies parlat mai amb ella ni la coneixies. Intervencions de salut sexual. Amb l'objectiu de reduir l'embaràs no planificat i la maternitat adolescent, el programa Sirian promou l'anticoncepció i l'ús dels serveis de salut tant en adolescents com en persones adultes. Professionals de la salut ofereixen entrevistes individuals en espais comunitaris on s'expliquen els mètodes anticonceptius, es resolen dubtes, es lliuren preservatius i es facilita l'accés als serveis sanitaris. En 2 anys hi han participat 1.131 persones, de les quals 340 eren menors de 20 anys. Amb el programa es millora l'ús d'anticoncepció i es redueix la maternitat adolescent. Intervencions a les escoles. A més, a les escoles de primària i secundària del barri es treballa per promoure un futur ple d'activitat física, alimentació sana, salut sexual i una vida lliure d'addiccions. Barcelona Salut als barris al Besòs i al Maresme s'ha pogut dur a terme gràcies a les persones que viuen i treballen al barri. Els bons resultats obtinguts fins ara ajudaran a continuar creant sinergies i a detectar noves necessitats i oportunitats de salut al barri.